que voldria dir és una cosa molt simple abans de començar. Abans de començar. Aquest llibre el firma un senyor que es diu Jaume Botey, que sóc jo. I no sóc l'autor del llibre. Voldria que en tingués constància perquè en Joan Soto, que n'és l'autèntic autor, no m'ha deixat posar-ho en el llibre. Si un llibre d'història vol dir que hi ha una documentació, que hi ha un arxiu, que hi ha un treball, que hi ha una feina prèvia, que hi ha una classificació, això ho ha fet en Joan, ho ha fet en Diví, ho ha fet els altres amics i en Jaume Miró. Ho han fet els qui tenien l'arxiu, els qui ho conservaven, els qui l'han mimat, els qui ho han pogut fer. I ells són els autèntics autors del llibre. Jo sóc allò que en l'edat mitjana en deien el escribiente. En tot cas, el escribiente pesa poc i el escrito és el que ells han fet. Voldria que en quedés constància. Però a més, voldria que en quedés constància per una altra cosa. Si l'Alfa 63 va tenir èxit, i en va tenir, va ser fonamentalment perquè les actituds de servei, d'humilitat, de posar-se a la cua, de no voler lluir, de que tots som igual i de l'horitzontalitat entre tots. O sigui, un moviment tan dispers, tan plural, tan poc organitzat, que no va tenir local durant tot el temps, que va estar, diguem-ne, de peregrinatge o de nomadisme, demanant, quasi trucant a la porta, les entitats fonamentalment d'Iglesia, que hi havia en aquell moment, i també el casino, el col·legi, el Tecla Sala, etc., que van anar demanant la porta, vol dir que hi havia una cohesió interna, fonamentalment d'igualtat. I els protagonistes que sou aquí, vol dir que ho vam fer possible per aquesta voluntat d'igualtat. Seria la primera característica que voldria que es ressaltés de l'Alfa 63, que fins i tot ha quedat reflectida avui quan en Joan no vol que hi figuri el seu nom com a autor del llibre. Una segona cosa que també voldria, abans de fer una reflexió una mica més ampla. Aquí hi ha persones, el senyor August Gil Matamala i l'Enric Larreula, que van participar ja fa molt temps que no són aquí. L'August Gil Matamala no només va ser el mestre d'alguns dels membres de l'Alfa, va ser un dels mestres, però segurament també l'Alfa no hauria pogut existir si no hi hagués hagut un caldo de cultiu, un brou, d'acadèmies privades, perquè no hi havia cap escola pública en aquest moment a la ciutat, aquí a l'Hospitalet, en el centre, no hi havia cap escola pública, sembla mentida, no fa tant temps, i a les acadèmies privades, el Bataller, l'Acadèmia Comercial, en Josa, l'Almi i d'altres, van crear, per aquella mena de vocació de ser mestre, que vol dir anar una mica més enllà de la lectura i escriptura i introduir valors, introduir conceptes d'integració i d'arrelament, sense els quals un moviment tan original, tan poc organitzat i tan poc vertebrat, però tan viu com va ser l'Alfa, no hauria tingut lloc. Per tant, gràcies a l'August Gil i a l'Enric Larreula, que des d'una altra perspectiva s'hi va apuntar també, encara que en aquell moment no vivia a l'hospital, ara tampoc, però ens ha volgut acompanyar. Fer memòria d'un fet com l'Alfa vol dir fer ciutat i fer història i fer... O sigui, les ciutats, els col·lectius, les persones, som fruits del passat dels nostres pares. La ciutat és fruit dels nostres pares. I som com els sediments d'un riu. Som el passat. No som només futur i present. Som el resultat d'uns esforços, d'unes lluites, d'uns fracassos, d'uns èxits, d'unes persones. I per tant, recordar el passat no és un acte només nostàlgic, és identificar-nos i saber qui som. Per tant, és un acte absolutament de coherència que dintre de la ciutat hi hagi algú que vulgui recordar en aquest moment, al cap de tant temps, qui som nosaltres, perquè qui són o qui van ser els nostres pares. L'Alfa 63, després ho aniré explicant una mica, l'Alfa 63 crea gairebé a les palpentes, sense voler-s'ho proposar, sense saber exactament com funcionaven les coses, crea gairebé a les palpentes el que serà amb el temps
la política cultural de l'Hospitalet a partir de determinat tipus de serveis als barris, de xarxes, de què és l'estructura del teatre, què és l'estructura del cine, què és l'estructura dels mitjans de comunicació, què és l'estructura de la xarxa cultural folklòrica i d'estructura catalana, per dir-ho d'una forma. L'any 63 ho fa, en un moment d'un Hospitalet ensupit, d'un ajuntament ensupit igualment, de molta herència encara franquista, en un moment de creixement desordenat de la ciutat, on la ciutat estava pràcticament desvertebrada, no hi havia cos de ciutat, perquè hi havia el centre i Sant Josep a l'altre punt de Santa Eulàlia i a l'altre punt de Collblanc, però no hi havia el teixit urbà. El teixit urbà es creia a partir dels 60-70, a partir de les onades fonamentalment d'immigració interior de la península que venen aquí, que és quan es creien tots els barris posteriors. Doncs amb aquest Hospitalet desvertebrat, amb aquest Hospitalet que feia les noches de la ciutat com si fossin la gran cosa en aquell moment i que era una cosa, diguem-ne, una mica carrinclona, en podríem dir avui dia, surt un grup de nanos, com tu, en aquell moment, de 18 a 23 anys, de 18 a 25 anys, el cap de fila dels quals era en Ramon Miró, que us va deixar molt aviat